Avui estic al bosc i estava pensant què passa? Com ho puc fer per donar a conèixer el cercle de veus, perquè la gent entengui què fem i vulgui venir-ho a provar, no? I bé, m'estic autofent una entrevista i, bueno, doncs una mica això per explicar què és i com funciona, quins beneficis té i quin interès pot tenir per les persones. Doncs comencem. El Cercle de Veus és unes trobades que estem fent des de fa més d'un any cada diumenge, un petit grup de persones, i la idea és això, doncs, a través de propostes creatives, de moviment lliure, de reconnectar amb el cos, de veu espontània, de creativitat en general, l'art efímer, etc. Doncs l'objectiu és això, reconnectar amb nosaltres i tenir una estona per redescobrir-nos des d'un punt molt suau. No anem a buscar cap trauma, sinó que el que anem és a cuidar-nos, a estimar-nos una estoneta, a somriure una mica més. I bé, doncs, normalment fem aquestes trobades al bosc i el dia que plou doncs, les fem a casa meva, entre l'interior i la terrassa. Tinc sort que tinc bastant d'espai. I és això, doncs, un petit grup que vulgui trobar-se i compartir, doncs, això, cadascú fins on vulgui arribar. I, bueno, és un punt de trobada que crec que és bonic i que bueno, entre totes acabem de construir, no? Jo sí que porto doncs, una sèrie de propostes, etc., però després sento el grup i sento com està i què necessita i tot flueix i, bueno, és meravellós. Totes sortim, doncs, això, amb una cara diferent, no? I res, doncs us animo, si us ve de gust i esteu per aquí, per Collserola, això ho fem al peu de Collserola, a Sant Just d'Esvern, doncs us animo a venir un dia i fer un tast. Mica en mica el cercle ens anem obrint, evidentment, i anem agafant confiança les unes amb les altres, i la veu també sento que es va obrint. Ja ho he dit, no es tracta de saber cantar, però la veu és com una cosa més delicada. La gent, doncs, bueno, quan parles de moviment lliure, la gent, vulguis que no, jo crec que es va deixant anar. Però la veu, doncs, a vegades, ostres, hi ha moltes històries darrere, no?, de coses que ens hem cregut, que ens han dit, I, bueno, és a poquet, sense forçar molt, sense exigir, sinó des de l'escolta, des de donar espai, etc., que la persona es va sentint còmoda i la veu, doncs, també es va sentint més còmoda i va sortint aquesta veu espontània que ens endreça, que ens parla, que ens guia, no?, i que ens acompanya a la vida i bueno, doncs sento que una mica això és el que passa al cercle a la llarga, no?, que des d'aquest punt, doncs això, les persones em diuen «Uau, és que ara em noto millor també amb la veu i, no sé, més segura, més a gust», no? I bueno, també doncs és bonic que així passi, no?, donant temps i que les coses són a poquet i cadascú al seu ritme. He oblidat de parlar del bosc. També fem, doncs, un treball amb el bosc, de consciència del bosc, de contacte, de connexió amb el bosc, a través, doncs, de deixar-nos portar per moltes coses, no?, però obrir-nos als sentits i a explorar el bosc d'una altra manera, sentir-nos nosaltres amb el bosc. I, bueno, us comparteixo una mica el que a mi m'ha funcionat per reconnectar amb el bosc i amb mi.
amb els arbres, sentir doncs, les seves textures, al final doncs, el contacte acaba sent molt més intern, no? I acabem connectant realment amb l'essència de l'arbre. I doncs això a través de meditacions, de calma, de presència, de mindfulness, tota una sèrie de coses que van apareixent i que van fluint i ens van permetent doncs, entrar en aquest contacte més profund amb la natura, aquesta fusió amb la natura. El bany de bosc és això, no? Aquesta connexió i aquests beneficis que ens dona el bosc i la natura, de que quan ens sent desequilibrats doncs ens aporta aquesta reequilibració, no? Energètica i hormonal i química i el que vulguis per calmar-nos. Una companya del Cercle de Veus deia ahir que realment doncs, li agrada perquè fa coses que ella sola a casa doncs, no faria, però diu que són tan necessàries, no? Com això, cuidar-me una estona, reconnectar amb mi, cantar, ballar, passar-m'ho bé, pintar, treballar el fang, és com redescobrir, no? Jugar, tornar a ser un infant, amb curiositat, amb interès, i deia això, és que m'agrada per això, perquè fer-nos massatges, em deia, no? Fem coses que haurien d'estar al dia a dia de les persones i que no hi són, i que és una llàstima. I bé, doncs, la veritat és que sento que té molta raó al final. I doncs estic contenta de poder compartir aquestes coses senzilles que al final doncs omplen tant per dins. Una altra companya del cercle deia: jo no sabia que sabia pintar. Però clar, és que no pintem des del mateix lloc de ara has de pintar un arbre. No, és que estàs tu des del teu cos, no des del teu vement i el teu judici, els teus prejudicis o les teves creences limitants del que podies o no podies fer i que t'has cregut, no? Que com a infant potser no vas poder fer no sé què, no vas poder pintar, no pintaves bé, i ara et creus que no saps pintar i que no pintes bé. Doncs una mica el que fem aquí és trencar amb tot això, no? I de cop ens trobem a nosaltres mateixes pintant i dient, uau, sí, a sobre, a part de que ho hem gaudit i que no ens hem estat jutjant, quan ho acabem ho mirem i diem, uau, si és que fins i tot m'agrada el que acabo de pintar, no? És com... I no sé, els hi veus als ulls i és emocionant trobar aquestes petites coses. Doncs us animo a venir un dia i fer un tast. Vinga, que vagi bé. Adeu.